Sí, ha dit que Catalunya sempre ha actuat amb concòrdia, amb voluntat d'entesa i pacte amb el govern espanyol, igual que feia la Mancomunitat ara fa 100 anys, tot i que, a diferència de llavors, ha dit, ara hi ha una simbiosi entre les institucions catalanes i la ciutadania, a qui ha demanat que segueixi mobilitzant-se. Ha estat el d'avui un acte solemne que ha comptat amb la presència de l'expresidents José Montilla i Jordi Pujol. També hem vist el govern en ple, diputats del Parlament, alcaldes, un acte en el que l'escenari estava presidit pel president de la Generalitat i els 4 presidents de les diputacions catalanes com a símbol de la unitat que va representar la Mancomunitat ara fa 100 anys. Un acte en el que el president Mas també s'ha referit al debat que dimarts hi haurà al Congrés, en el que la Generalitat, el Parlament de Catalunya, millor dit, demanarà la cessió de la competència per poder convocar una consulta. El president Mas ha dit que acudeixen a aquest debat amb voluntat de pacte, d'entesa i de negociació i que un no, ha advertit, significaria, no podrà, ha dit, aturar la voluntat de tot un poble. Totes les regions espanyoles ho podien fer, però només Catalunya va agrupar les seves 4 diputacions per mancomunar-se. El primer president, el de la Diputació de Barcelona, Enric Prat de la Riba, que va pactar amb tots els partits. La Mancomunitat sempre va tenir una assemblea plural, en aquest sentit, però també va tenir personal molt qualificat. Tenia les mateixes competències que una diputació, però va ser el primer organisme que 200 anys després de 1714 va permetre visualitzar Catalunya com una unitat administrativa. Catalunya necessita unes estructures pròpies. La Mancomunitat les posa en marxa. En només 10 anys va crear l'embrió de l'actual política lingüística. Va multiplicar per 10 els usuaris de biblioteques, va construir camins, va obrir 16 escoles i va treballar per la beneficència. La Generalitat de Catalunya va viure gràcies al llegat que tenia de la Mancomunitat. El que va fer va ser continuar aquesta obra. La Mancomunitat va desaparèixer el 1925, després del cop d'estat de Primo de Rivera, que considerava que la institució ajudava a desfer, deia, la gran obra d'unitat nacional.